Avui celebrem els 8 anys de la pujada al Molí d'Escastellet, recordant els pans caritats i molt de passejos que encara molt de nosaltres hem pogut fer. Però la nostra petita festa amaga anys d'indiferència per part dels diferents governs de mirar cap a un altre costat, de destrucció per omissió i de destrucció directa en forma de restauracions sense llicència, cap respecte als materials ni tècniques de construcció, ampliació del camí i col·locació de la barrera al camí públic que suposa una infracció urbanística. Tot això en total impunitat. No sospitàvem que, a més, ara haurem de fer feina perquè no s'asfalti el camí del Molí per fer una carretera que aniria... S'ha projectat una carretera de Mojarès a Son Font, passant per la zona anell del conjunt del Molí. Això significa asfaltar per pujar a una urbanització on hi viuen unes 200 persones i no tot l'any, una urbanització que s'ha carregat moltíssim de paisatge natural i etnològic i que, res, que no s'integra per res dins l'entorn. Nosaltres no permetrem que se destrueixi més territori. Una altra novetat és que dins aquest darrer any la persona que duia la finca ha canviat, nosaltres no sabem qui és i vàrem enviar un altre pic, una carta al propietari, explicant quins són els nostres objectius i demanant la persona de contacte perquè mos obrís, perquè aquest darrer any no hem pogut, la barrera sempre ha estat tancada, no hem rebut cap resposta. Sí que és vera que divendres en Andreu Serra, que és el regidor de Calvià, va aconseguir la clau, però bé, a darrera hora sé que ho va passar fatal, però ho va aconseguir. Per tant, li agraïm això a en Andreu i també agraïm a en Rafael Sedano que sigui l'únic que sempre xerra d'esmolir. És l'únic que en el ple municipal xerra d'esmolir. Per tant, què demanam? Demanam la restauració del molí en la seva condició de bé catalogat, dret històric de pas, eliminació de la barrera en el camí i eliminació del carrer projectat en el Pla General d'Ordenació Urbanística. I de moment és tot. Com sabeu, pujam per aquí, darrere els sonadors, moltíssimes gràcies per cert, que són els que fan deixar una festa. I... Ja un dia, sí, és un dia de cintura. De vegades són un papà. Thank you.